El Club Egara s'ha emportat el derbi amb el Club Deportiu Terrassa, disputat al Pla del Bonaire. El conjunt ratllat ha guanyat 3-0, un partit que s'ha decidit en els primers minuts i sense alguns dels jugadors titulars com Edi Tubau, Eduard Bosch o Roger Matalonga. Pepe Romeu ha avançat el seu equip als 9 minuts en transformar un penal córner. I dos minuts més tard, els de Patricio Quinan han fet el segon mitjançant Guillem Fustagueres, que ha aprofitat les facilitats defensives que donava el Club Deportiu Terrassa. Nil Sánchez ha evitat el tercer dels locals en un penal llançat per Lluís Mercader. Els de Quique Suárez només s'han apropat a la porteria de Quico Cortés en els últims minuts del segon quart, però no han estat capaços de transformar cap dels tres penals corners que han tingut de forma consecutiva. Als 7 minuts de la represa, Pepe Romeu ha sentenciat des del punt de penal, fent pujar el 3-0. La verdad que estoy muy contento por lo que hicimos hoy. Hemos cambiado un poco el equipo y hemos probado cosas y han salido bien. La búsqueda era el resultado, el objetivo, el resultado se dio. Pudimos hacer goles de penalti y bueno, satisfecho con el trabajo de los jugadores. Es un equipo muy peleón, muy guerrero, que tiene gente joven con muchas ganas y ha peleado con mucha actitud. Y la verdad es que no podemos decir nada, ha sido un resultado justo, han estado mejor que nosotros, han peleado mejor que nosotros y ya te digo que la clave fue que el partido se nos puso con dos goles muy rápido. El Club Egara continua quart, amb 12 punts, mentre que el Club Deportiu Terrassa és últim amb un i veu com la permanència es complica cada cop més. Per la seva banda, l'Atlètic ha empatat a 3 al camp del Complutense i recupera la segona posició, ja que el Club de Campo ha caigut per 2-1 amb el Polo. Els de Roger Pallarols depenen de si mateixos en l'última jornada de la primera volta per ser caps de sèrie a la Copa del Rei.